Com esteu els pròxims dies? Tornarà a tocar, a passar calor, les temperatures han de pujar clarament aquests pròxims dies, començarà ja aquest ascens dels termòmetres a partir d'aquest dijous i s'anirà incrementant sobretot de cara a l'inici del cap de setmana. Dissabte segurament serà quan pujarà més el termòmetre, quan tornarem a tenir màximes per sobre dels 35 graus, a tocar dels 40 fins i tot en algunes comarques interiors i altre cop també amb nits de més mal dormir. Estem veient aquests mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents i fixeu-vos com el vermell va augmentant i només en alguns sectors de la Costa Daurada, Terres de l'Ebre, on aquests dies el vent de mestral ha disparat ja la temperatura a prop dels 35 graus, fins i tot a prop de la costa, podria baixar una mica el termòmetre de cara a l'inici del cap de setmana. Ens mirem les màximes, fixeu-vos en aquest augment dels termòmetres, en aquests valors que han de tornar a superar els 35 graus, no només a Ponent, sinó també segurament en sectors de la Catalunya central, fins i tot en alguns sectors del prelitoral es pot disparar per sobre d'aquests 35 graus el termòmetre i, per tant, la calor que ha de ser protagonista en aquesta segona part de la setmana sense arribar als valors de temperatures extremes, ni molt menys del cap de setmana anterior i també de dijous, divendres de la setmana passada. Ens mirem ara el moviment de masses d'aire de cara als dies vinents, sobretot per observar com, després d'aquesta entrada d'aire càlid que tindrem el cap de setmana, sembla que tindrem una mica de batalla entre una massa d'aire fresca que voldrà entrar pel nord i una massa d'aire càlid, que serà la que tindrem entre nosaltres durant el cap de setmana. I, per tant, encara és una mica incert com acabarà aquesta discussió de masses d'aire de cara a l'inici de la setmana vinent. El més probable, l'escenari més probable, és que la calor afluixi una mica de cara a l'inici de la setmana vinent, però seguim tenint, de cara a molts dies de la pròxima setmana, temperatures clarament d'estiu i probablement més caniculars que no pas de finals d'agost. Per tant, segurament aquest sigui l'escenari més probable. Encara una calor remarcable, però no tan intensa com la del cap de setmana. Pel que fa a l'estat del cel, canvis a curt termini, en aquest cas, atents perquè aquest dijous tindrem algunes tempestes, ens estem mirant aquestes acumulacions de precipitació previstes i fixeu-vos com sobretot al Pirineu, Prepirineu, comarques interiors de Girona, també al voltant dels ports i Terres de l'Ebre, hi ha d'haver algunes tempestes destacables aquest dijous que puguin arribar a deixar 10-20 litres per metre quadrat en alguns sectors a partir del migdia i sobretot de cara a la tarda i primeres hores del vespre. No descartem també algun ruixat més esporàdic entre el camp de Tarragona, Garraf, Penedès, Altiplà Central, fins i tot al voltant de Barcelona, de cara al migdia, primeres hores de la tarda en aquest cas. Podria haver-hi també algunes tempestes en aquest sector, encara que siguin fenòmens més aïllats i que deixin pluges molt més disperses i molt menys abundants. Per tant, dijous de temps insegur, variable, amb intervals de núvols que aniran apareixent en molts sectors, sobretot, insistim, a partir de mig matí i migdia i de cara a la tarda i últimes hores de la jornada. Serà un canvi de temps passatger perquè si ens mirem els mapes de nuvolositat veureu com de cara al cap de setmana tot plegat ha de començar amb un temps molt tranquil, predominat bàsicament pel sol, i seria cap al final del cap de setmana, com veieu diumenge a la tarda potser que puguin començar a augmentar altre cop els núvols, potser entre dilluns i dimarts de la setmana vinent tinguem un panorama més canviant, més variable, però de moment, de cara als dies vinents, no hi haurà cap més canvi de temps més enllà d'aquestes tempestes de dijous. De fet, si ens mirem, per últim, els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia, veureu com baixen clarament de cara al cap de setmana, i és sobretot a l'inici de la setmana que ve, entre dilluns, dimarts, dimecres, quan sembla que podríem tenir un escenari que propiciï altre cop, com a mínim, alguns ruixats de tarda al Pirineu, potser algun xàfec també de tarda en altres comarques interiors, en tot cas, no semblen canvis importants o que puguin afectar de forma general a la majoria de comarques. Ho anirem seguint, acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu enviar.